Estimats rubinencs, tenim la mala sort de tenir l'alcaldessa que tenim, que no només compra adversaris polítics amb diners públics, sinó que també ha decidit posar traves a la democràcia. Rubí es mereix una alcaldia més honesta, menys tramposa i que defensi els valors de la pluralitat política. No entén la senyora alcaldessa de Rubí que hi ha milers de persones, moltes de les quals potser la van votar, que també volen decidir el seu futur el dia 1. No entén que això no va d'independència sí o d'independència no, sinó que va de democràcia. No entén que els rubinencs no podem acceptar que ningú ens digui que no podem votar i decidir lliurement. No entén que s'està escudant en un tribunal amb membres que no són imparcials, membres triats a dit pel PP i pel PSOE, sense cap mena d'imparcialitat ni neutralitat, sinó que estan al servei de les ordres del govern Rajoy. Hem de dir ben alt i ben clar a l'alcaldessa i a tots els alcaldes del PSC que estan donant l'esquena al seu propi país. Cap tribunal no està per damunt del principi democràtic. Cap tribunal ni cap jutge no està per damunt dels drets humans, dels drets fonamentals a la llibertat d'opinió i d'expressió. Senyora alcaldessa, si vostè dona l'esquena als rubinencs li donarem l'esquena a vostè.